Jordi Calaf, català independent. Moltes gràcies. Encantat, encantat. Bé, doncs, sembla que ja som independents, no? Ostres, això ha costat, però després de la cadena humana d'ahir, hòstia, una cadena humana com Déu mana, vull dir, de dalt baix, des de la Jonquera fins a baix al Canà, tu, vull dir, travessant-ho tot, sí, vull dir, tot, vull dir, que eren molts quilòmetres, diu que són 400 quilòmetres, diu que són, 400, hosti, o 400 quilòmetres són quilòmetres, vull dir, sí, bé, són 400, vull dir, sí, no, però, molt bé, vull dir, jo ho hagués fet, jo ho he dit diferent, vull dir, per fer una cadena per travessar el país, la fas així recta, no, vull dir, fas un Barcelona-Lleida, ostres, sempre queda bé, sempre queda maco, un Barcelona-Lleida, sí, però no, nosaltres som catalans, i clar, bueno, ho hem de fer a la nostra manera, vull dir, treballant, que som catalans i aplicant-nos i de dalt baix, però està molt bé, no, home, no, i tant, ves, home, hosti, la cadena, tu, bueno, ja som independents, vull dir, som refotuts, hòstia, això semblava que costaria, semblava que seria llarg tot això, carai, cadena humana, independència, tu, ha sigut així, pim-pam, hòstia, tant, tu, carai, però ja ho feia temps que ho esperàvem, això, però ens ha agafat amb els pixats al ventre, ara ja podem dir frases catalanes, som independents, vull dir, pixats al ventre és una frase molt nostrada, no?, és molt de casa, això és molt nostre, no?, i sí, ja podem dir-ho, doncs, és a dir, ens ha agafat amb els pixats al ventre, és així, vull dir, tant de hashtags i totes aquestes coses, no?, vull dir que tenim pressa, i hòstia, tanta pressa, pam, fotem la via catalana i pam, hòstia, ja som independents, tu, me cago en Déu, això, hòstia, ha anat molt ràpid, no ens ho esperàvem, no, això normalment és un procés més llarg, hòstia, però no, això ha anat molt ràpid, hòstia, menys dos un fotien la via catalana, els altres estaven a Madrid, fotent els papeleos, que signant els contractes, vull dir, bueno, sí, es veu que les carteres dels ministres anaven d'aquí cap allà, d'allà cap aquí, tot Déu allò ràpid, hòstia, que canviamos el país, hòstia, sí, això es veu que s'ha accelerat d'una manera que ha sigut tremendo, sí, vull dir, estaven muntant ambaixades, delegacions, bueno, tremendo, canviant els himnes, sí, no, sort que som un país organitzat i que tots treballen, no, vull dir, uns fent la via catalana i els altres canviant el país, vull dir, escolta, molt bé, vull dir, molt bé. Bé, doncs, i si ens preguntem, independència, escolta, sí o no al final? Home, doncs sí, i tant, escolta, això ha anat molt bé, vull dir, ha anat molt bé, doncs ens ha anat bé la independència, ens ha anat bé, vull dir, i només portem un dia i poc, però escolta, això ens ha anat molt bé, es nota molt, vull dir, tu vas pel carrer, veus la gent xiulant, ja no hi ha núvols, ja no plou, tot el dia fa sol, veus les butxaques de la gent una miqueta més inflades, bastant més inflades, vull dir, hi ha més caler, hi ha més alegria, sí, vull dir, ens ha anat molt bé la independència, ens ha anat molt bé, ho necessitàvem, home, per això a Madrid van dir independencia, si esta gente lo necesitan. I hòstia, i ha anat bé això, collons, Mariano. Això ha anat molt bé, home, això, vull dir, sí. Vull dir, quedes amb algú per anar a prendre alguna cosa i ja no s'està tota l'estona mirant el WhatsApp. No, parla amb tu, sí. No, la gent no està concentrada, és diferent, és una alegria. Hòstia, i l'autoestima. L'autoestima ens ha anat fantàstic, això, ha anat fantàstic. Jo m'imagino un país que el dia que fan la cosa més important com a país, no? Hòstia, un acte important de rellevància, els hi canvien el hashtag de via catalana per croquetes i es desmunten. No, i nosaltres no, nosaltres encantats, home, encantats de canviar el hashtag de via catalana per croquetes. Si es cau més, i tant, això és fantàstic. Vull dir, nosaltres contents de que a l'altra punta del món vegin allò, hòstia, la cadena humana, tota la gent, les imatges i al costat de Catalan croqueta is trending topic, hòstia, això és fantàstic. La croqueta catalana, trending topic. Collons, això no té preu, això és fantàstic. Ja veig, el Ferran Adrià se li ha girat feina, vull dir, fent esferificats de croquetes allò líquides, bueno, hem posat en valor la croqueta, els catalans ja ho fem això, això ha sigut fantàstic, sí, home, sí, tant, vull dir, jo per exemple estava allà a la cadena, no?, i dius, hòstia, estaves content perquè dius, et recordaran tota la història, sortiràs als llibres d'història com la revolució de la croqueta, tu, això és acollonant, és fantàstic. Vull dir, molt bé, sí. I jo només de pensar en la croqueta, amb el Ferran Adrià, vull dir,
Ui, el Bulli torna a obrir, i tant, això era abans, des que som Catalunya independent, el Bulli torna a obrir, és el Resurgimiento, això home sí, i ara faran, el Bulli, la croqueta, vull dir, només fotran croquetes allà al Bulli, i tant, líquides, esferificades, bueno, deconstruïdes, no? La deconstrucció de la croqueta, no? Hòstia, recorda el 2013, bueno, això pinta molt bé, vull dir que endavant, doncs, no? Vull dir, endavant. I penso que tot això és el que havia de dir, vull dir, no crec res més, vull dir, soc Jordi Calaf, català independent, vull dir, moltes gràcies, encantat, i doncs el que tinc ganes de fer és durant aquests 11 primers dies de la independència, doncs explicar amb 11 clipets petitets com està anant això, no? Vull explicar aquesta felicitat nostra que tenim i anar explicant, doncs, per on van els tiros, no? I compartir una mica la joia aquesta, doncs, de ja ser independents. En fi, que res més, deixar-ho aquí, perquè ja ho allargaríem i al final acabaríem parlant de la croqueta, no? I tampoc ja no cal, el tema croqueta ja l'hem tocat, no? Vull dir, endavant. Vull dir que, molt bé, moltíssimes gràcies per estar per aquí, si voleu ens anirem veient durant aquests 11 dies, no? Vull dir, moltes gràcies, un plaer, Jordi Calaf, català independent, vull dir, moltes gràcies, encantats, moltes gràcies.